programa de noves oportunitats és un programa adreçat a joves de 16 a 24 anys que no estudien ni treballen. Són joves que el que necessiten és un impuls perquè puguin retrobar una mica el seu objectiu per buscar el seu itinerari, la seva orientació cap al món laboral o bé de retorn al sistema educatiu. L'evolució en la gran majoria de casos és molt positiva, en el sentit que els joves primer veus que van agafant més confiança, es van obrint més, també milloren aspectes competencials a través d'aquest reforç que tu els hi vas fent en les tutories, això també és important, i tot això fa que al final acabin progressant i sobretot creixent, madurant, que són aspectes que al final també és el que volem, no volem només que aprenguin una professió, sinó que aquesta professió impliqui un creixement personal, una maduració, un augment competencial, que per nosaltres és igual d'important que aprenguin una professió concreta.